tren... Una per cap. Això és essencial. Jo estic segur que ho aconseguirem. Estic segur que el president Puigdemont, que el conseller Comín, que el vicepresident Junqueras seran eurodiputats. Ho seran perquè ho són, perquè els van votar els catalans i per tant tenen tot el dret del món a representar-nos. Si no, la part important de Catalunya no serà representada en un parlament, en també en un altre, i formant part. Moltíssimes gràcies a tots. President Puigdemont, ens en sortirem amb aquesta vostra manera de no defallir, de no rendir-se, de seguir lluitant. Estic segur que sereu diputats, que entrareu al Parlament Europeu i que la voluntat dels catalans serà complerta i serà doncs, resolta satisfactòriament. Bona tornada a tots, gràcies per ser-hi, ens veiem a Barcelona, una abraçada. Because a nation has a right
Nobody can deny a nation the right to self-determination. There is something anti-democratic happening in Spain when it is about the rights of Catalan people. Nos preocupa mucho que en España cada vez haya más personas investigadas. Journalists, comedians, Twitter users, artists, teachers, computer scientists, activists, rappers, politicians, mechanics and more. Diferentes personas han sido condenadas o incluso encarceladas por acciones o opiniones que forman parte del libre ejercicio de la libertad de expresión y asamblea y del derecho a discutir. The rappers Daltonic and Pablo Cicel, and activists such as John Pichard and Robert Sanchez, have been arrested. Xarxa de més de 500 assemblees a Catalunya i una xarxa de prop de 50 assemblees a l'exterior. Avui volem agrair molt especialment a l'ADC França la seva magnífica feina per fer possible la concentració d'avui. Bueno, ah, pues,